Aquest matí s'ha instal·lat la primera mini deixalleria del municipi a la confluència de l'Avinguda Montgó amb el Camí de Palau. La setmana vinent s'instal·larà la segona a la plaça de les Escoles. 2 punts estratègics de pas de molts de veïns perquè puguin desprendre's de petits residus com piles, bateries, petits aparells electrònics o CDs, sense necessitat de desplaçar-se a la deixalleria de la zona industrial. De moment se n'han adquirit 2, amb el compromís que al llarg d'aquest any se'n compraran almenys 2 o 3 més. En parlava Víctor Puga, alcalde de l'Escala. Bé, a proposta de l'àrea de Medi Ambient, l'Ajuntament ha adquirit 2 minideixalleries i avui n'hem col·locat una aquí a la part de Riells, a la part d'aquí l'Avinguda Montgó, en aquesta cruïlla, i en els propers dies col·locarem una altra a l'entorn de la plaça de les Escoles per donar cobertura al nucli antic i a la part de l'Eixample. Amb tota probabilitat això serà insuficient i per tant ja hem iniciat un procediment de contractació per comprar 2 o 3 minideixalleries més per donar més cobertura a diferents barris del poble de l'Escala. És una operació senzilla, d'un cost també perfectament assumible i que va en la línia de millorar el reciclatge. Són aquells productes que tens al calaix de casa, que no saps què fer-ne, que sovint van al contenidor de rebuig i que fins ara podíem anar a la deixalleria, però d'una manera més senzilla, més a prop de casa, en aquest petit contenidor, que és el que no deixa de ser una minideixalleria, un contenidor petit amb diferents dipòsits on col·locar els CDs, bombetes, bateries, diferents petits productes que tenen una petjada ecològica molt important. Víctor Puga ha aprofitat per recordar que ens trobem encara molt per sota dels índexs recomanats de reciclatge que marca l'horitzó 2030 de reducció de gasos d'efecte hivernacle. Que és el repte de present i de futur. No només, òbviament, a l'Escala, però a nivell mundial el reciclatge és una necessitat. Estem molt penalitzats quan no reciclem bé. Estem reciclant percentatges molt petits i l'horitzó 2030 passa per reciclar pràcticament el 70% de tot el rebuig que generem. Actualment estem bastant per sota i per tant això és una petita contribució en aquesta línia, en aquesta política de millorar el reciclatge.